degà dels advocats de Barcelona, regidora de l'Ajuntament de Barcelona, director del Centre d'Estudis, director del Memorial Democràtic, director adjunt de l'Oficina Antifrau, director d'Execució Penal, autoritats, companys, companyes, senyores, senyors. Avui fem un acte que és important des del punt de vista del seu simbolisme. Avui justament el que fem és la commemoració dels 20 anys del genocidi de Ruanda. Una commemoració que no tan sols hauria de ser una commemoració des del punt de vista allò de celebració d'aniversari, sinó que ens hauria de servir a tots per repensar i per saber que els perills, les situacions que en aquell moment van inocular les conseqüències dramàtiques en aquell territori d'Àfrica, són situacions que són reproduïbles en altres territoris si no s'actua com s'hauria d'actuar. Justament el director del Memorial Democràtic a mi ara em feia arribar un llibre molt ben elaborat, molt ben escrit, que justament ajuda amb això. Però més enllà del que faci el Memorial Democràtic, això ho hauríem de tenir tots molt endinsat. Tots haurien de fer una reflexió i tots haurien de fer un esforç. No tan sols, evidentment, les administracions, sinó també la societat civil. I d'una manera molt especial, i per això la presència aquí, els col·legis d'advocats, les entitats de l'advocacia catalanes, estatals o internacionals. Sens més, dono la paraula a la il·lustríssima senyora Francina Vila, regidora de Dona i Drets Civils de l'Ajuntament de Barcelona. Bon dia, honorable conseller, excel·lentíssim senyor del Castillo, excel·lentíssim degà del Col·legi d'Advocats de Barcelona, senyor Josep Xavier Hernández, director d'aquesta casa, d'aquest centre, autoritats, senyores i senyors. Bon dia i expressar l'honor i el que em plau participar d'aquesta inauguració. Em plau sempre acompanyar en aquest col·legi en totes les activitats que impulsen, però especialment també destacar poder participar en aquestes jornades com les que venen organitzant, com també destacar l'honor que és per a una ciutat com Barcelona que hi hagi la presidència del Col·legi d'Advocats Penal Internacional, per la seva tasca també que fa de divulgació i de reconeixement i defensa dels drets fonamentals de les persones, especialment també des de la perspectiva de la pràctica jurídica. Sabem que és voluntat d'aquest col·legi desenvolupar una política penal que promogui els drets fonamentals i la igualtat de condicions en els processos pel que fa a les víctimes, i en aquest sentit l'Ajuntament de Barcelona els ho agraeix, agraeix aquesta tasca ingent i important, perquè Barcelona, capital de Catalunya i referent en molts àmbits, també és referent en la defensa dels drets fonamentals, dels drets humans, pel tarannà primer del que té la seva ciutadania, la seva gent, però també per una voluntat política ferma d'abordar polítiques també des de la perspectiva local en aquest àmbit. Avui commemorem, com deia el conseller, els 20 anys del genocidi de Ruanda, un esdeveniment que va posar de manifest el paper de les institucions polítiques, locals i internacionals en els conflictes ètnics, una causa que avui s'estén i genera guerres i milers de persones privades dels seus drets més bàsics que es veuen forçades a desplaçar-se i a conviure en situacions dramàtiques. Molt sovint a Barcelona veiem ciutadans i ciutadanes que, fruit de situacions com les que es van poder produir a Ruanda, amb diferents graus i amb diferents, també, més enllà del conflicte bèl·lic, veiem que són a la nostra ciutat i és feina nostra d'un ajuntament també donar-los cobertura i atendre'ls. Per això, des de l'Ajuntament, donem suport a totes les iniciatives que fomentin la igualtat d'oportunitats i també de tracte i, per tant, a totes les actuacions que facin front a la situació de vulneració de drets, ja sigui des de l'acció més directa, local i quotidiana, com podríem fer un ajuntament, com també aquelles actuacions del dret internacional que permetin jutjar i dictar sentències, crear precedents i mostrar també al món que els conflictes es poden resoldre sense caure en la vulneració dels drets fonamentals. Perquè, com deia, entenem que des del món local tenim una responsabilitat que va més enllà del nostre àmbit d'acció i creiem que els drets, per tant, són universals i que cal garantir-los arreu de totes les institucions en la manera que sigui possible. Per tot això, agrair-los que comptin amb nosaltres i agrair-los també iniciatives com les d'avui.
Gràcies, senyora regidora. Té la paraula l'excel·lentíssim senyor Oriol Rusca, degà del Col·legi d'Advocats de Barcelona. Hola, bon dia a tothom. En primer lloc, honorable conseller, honorable director del Centre d'Estudis i Formació, regidora de l'Ajuntament de Barcelona, president del Col·legi Penal Internacional i excel·lentíssim del degà emèrit, amic i company Lluís, benvingudes, companys i companyes. En primer lloc, dir-vos que el Col·legi de Barcelona, amb tot el que fa referència a la defensa dels drets fonamentals de les persones, les llibertats, estarà i ha estat implicat sempre, de forma beligerant, i qualsevol persona, qualsevol entitat, sempre podrà comptar amb nosaltres i serem al seu costat, de forma ferma, seriosa, indubtable. Totes les causes que desgraciadament estem patint en aquest món i en contra també de totes les polítiques, siguin ja d'estats democràtics, que poden demostrar certa insensibilitat a l'hora de limitar, reduir i per qüestions merament conjunturals, polítiques o que de vegades no s'acaben d'entendre, puguin limitar el que és l'actuació internacional en contra dels drets i de les llibertats i sobretot dels drets humans. El Col·legi d'Advocats, que m'honoro a ser el degà, és especialment sensible en tots aquests temes. Ja des de l'any 2011 vam constituir la comissió, es va constituir, de Justícia Penal Internacional. Crec que som el primer col·legi d'Europa i segurament dels primers del món en tenir una comissió ad hoc sobre aquest sentit. Vull recalcar aquí els esforços fortíssims, els esforços implicats de molts companys i companyes del Col·legi d'Advocats, especialment del degà Lluís del Castillo, que jo crec que li devem molt, però no vull deixar destacar el Joan, ni la Eva, ni el Coque, i tants d'altres, com els membres de la Junta, el Josep, que estem absolutament implicats i al costat d'aquests projectes. Les finalitats que aquesta comissió tenia o té en el nostre col·legi són fomentar l'exercici de l'advocacia internacional per la protecció dels drets de totes les persones i en totes les instàncies internacionals. Fomentar la cultura jurídica penal per la prevenció, ja anava a dir de delictes, però més que delictes em sembla que podem dir, d'aquests desastres que s'estan produint a tot arreu. Fomentar la justícia transicional dels processos de pau que es puguin propiciar, establir xarxes internacionals i equips de col·laboració entre advocats i altres juristes arreu del món i potenciar, sobretot el que és molt important, alertes quan l'exercici de l'advocacia o la independència de l'advocat es puguin veure mermades per aquestes actuacions absolutament destacables. Alhora, col·laborem i ens impliquem amb totes les associacions internacionals de l'àmbit penal i de la defensa dels drets humans i col·laborem amb tots els organismes i jurisdiccions internacionals. És a dir, el Col·legi d'Advocats, i que quedi molt clar, que ho tenim clar, volem i fem compromís, compromís i compromís, implicant-nos tots i tots els col·legiats i la Junta de Govern en aquests projectes. Igualment, fa anys que col·laborem amb aquest centre d'estudis i amb el Departament i amb el Col·legi Penal Internacional per organitzar jornades com la que avui s'inaugurem, conferències o qualsevol altre acte que tingui com a finalitat fer ressò i posar la implicació que tenim tots en el respecte del que són les persones. Avui és un dia trist perquè commemorar o celebrar una pena com la de Ruanda veritablement és més aviat un element de tristor que no pas d'alegria. Més que commemorar-lo, el que hauríem és de pensar-hi, de meditar-hi, però sobretot intentar lluitar per una utopia, una utopia brutal, però és la que ha de presidir tots els nostres actes, que és que això no torni a passar mai més enlloc i a cap altre país. Per això nosaltres considerem que és inapel·lable, insoslayable, l'aplicació del que és l'estat de dret i les lleis fermes a tot arreu. I aquí les jurisdiccions dels estats haurien de cedir les seves competències quan es tracta dels drets que estan per sobre
de qualsevol institució social i política, que són els que respecten la dignitat de la persona. Repeteixo, la posició del col·legi és ferma, inapel·lable, innegociable. I la nostra aposta és arribat a un punt, i va arribat des de fa anys, no tampoc el mèrit és meu, sinó de molts degans que m'han precedit, a un punt de no retorn. Desgraciadament, també puc dir, i deixeu-m'ho dir com una crítica soslaiada, ara que he tingut tinc certes representacions a nivell internacional, sobretot a nivell europeu, em dol molt pensar que no tots els països de la nostra Europa tenen la mateixa sensibilitat, ni tenen la mateixa comprensió, ni tenen la mateixa escala de valors sobre el que són drets fonamentals. I parlo precisament de països que considerem que són molt més avançats que nosaltres, teòricament, països del nord, on veritablement la seva escala de valors en relació als drets fonamentals difereix molt de la que tenim als països del sud. I això és una feina que jo em pensava que no hauríem que fer mai estaments socials, al contrari, pensàvem que nosaltres com a Catalunya estàvem a la cua. Pensava que països com l'estat espanyol, com Itàlia, com Grècia, estaríem a la cua i que teníem que aprendre molt. I us puc dir la veritat, no és així. No és així. Hi ha una manca de sensibilitat bastant important. El Col·legi d'Advocats també, com sabeu, s'ha implicat en un altre fet tràgic avui en dia, que és el nostre compromís també a lluitar amb que les 200 nenes tornin. Una altra salvatjada. No entenem com el poder del poble sempre s'aplica contra el poble. I quan i com unes societats com les nostres avançades desplacem a les persones i a la dignitat de les persones, que és el centre de tot, per unes qüestions merament conjunturals, econòmiques, especulatives o sense sentit. Aquesta escala de valors no va amb nosaltres. Poca cosa podem fer des del Col·legi d'Advocats perquè som una petita i minúscula gra de sorra. Però tot el que puguem fer i en tot on puguem estar, hi estarem i amb la màxima beligerància. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Degà. Té la paraula ara l'il·lustríssim senyor Luis del Castillo, president del Col·legi d'Advocats Penal Internacional. Honorable senyor conseller, excel·lentíssim senyor Degà, il·lustríssima senyora regidora, director del centre, senyor director del centre, que nos viene recogiendo y acogiendo por gracia de la Conselleria de Justicia del Govern Català, nos viene acogiendo desde hace ya, creo que son 6 años. Yo os agradezco, honorable señor, querido decano, querida regidora, que estéis aquí, porque vuestra presencia significa mucho. A vos, señor honorable señor, porque representáis a un gobierno y con ello estáis significando que el gobierno de Cataluña se adhiere a esos principios de justicia universal que desde hace, los que estoy yo, 4 años aquí en Cataluña y desde antes, vamos por el mundo predicando. No es el Evangelio, pero casi es el Evangelio de la justicia universal, la comprensión y el reconocimiento de los derechos humanos. Gracias, honorable señor, nos habéis dado acogida en nuestra casa. En esta casa he dicho nuestra con toda la intención porque la hemos hecho nuestra. Hemos tenido muchos actos y reuniones aquí y tenemos incluso un pequeño local. Hemos usado de vuestra sala de junta. Esto es de conocimiento de la Corte Penal Internacional y de la cual hemos traído a esta casa también elementos de la Fiscalía, elementos de la Secretaría y a personal, y ahora vendrá pronto una magistrada de la Corte Penal. Esto quiere decir que hacéis un trabajo en esto como en tantas cosas importantísimo, y esto quiere decir, perdón, quiere decir que Cataluña suena fuera de nuestro ámbito territorial, que tiene alcance por toda Europa y yo diría, si me lo permitís, por todo el mundo.
Y a vos, señor decano del colegio, entrañable amigo, gracias porque el colegio, una vez yo fuera, pero siendo como soy decano emérito del Colegio de Abogados de Barcelona, contar con vuestro apoyo es de una enorme importancia, por lo que representa para nosotros y por lo que representa cara al exterior, que se sepa que el Colegio de Barcelona, que el Colegio de Abogados de Barcelona, que el ilustre Colegio de Abogados de Barcelona está implicado en esta lucha en defensa de los derechos. Lo estuvo siempre, lo estuvo siempre. En la época de la dictadura fue un bastión y además odiado profundamente por la gobernanza de aquellos entonces, pero que se sepa que el Colegio de Abogados continúa en esa misión de romper barreras y romper fronteras y de seguir siendo un encorado luchador en beneficio de los derechos internacionales. Y a la señora regidora decirle que para nosotros ha sido una satisfacción pasear el nombre de Barcelona, en este caso, que quiere decir también de Cataluña necesariamente, por donde hemos ido y por donde vamos a ir, porque seguimos, yo por lo menos seguiré hasta el fin de este año, pero no me desvincularé nunca de la lucha por los derechos humanos y espero seguir contando con vuestro apoyo, como hasta ahora, incondicional. Yo no voy a robaros tiempo, aquí vienen personas, yo tendré luego, ya os daré un poco la murga con un tema que se me ha encomendado sobre el futuro del Colegio Penal Internacional, pero vais a escuchar a personas que saben mucho de esto, mucho, que lo han vivido muy de cerca y que, bueno, el presidente de la Comisión de Derecho Internacional pues ha sido parte desde el principio de la resurrección o el mantenimiento de la memoria de la barbarie que se produjo en Ruanda. Tenemos aquí a nuestro querido amigo Jordi Palou, amigo también, que también nos ayuda a divulgar la idea del Colegio Penal de Abogados, del Colegio de Abogados Penal Internacional, en castellano, es mucho más complejo, sale más lo del BPI o del... Bueno, pues él está aquí, nos va a hablar también de manera muy vivida, muy vívida, de lo que fue el horror de la masacre de Ruanda. Tenemos un colaborador, permitidme que os dé el nombre, que viene precisamente, que vivió la terrible tragedia de su país, de Ruanda. Es un químico que reside en Cataluña, que se va a dirigir a la audiencia. Nos ha dicho que lo va a hacer en catalán, lo cual le honra y honra a Cataluña tener un químico, un gran estudioso y un gran estudiante y un gran divulgador de la química y sobre todo por haber vivido el drama en carne propia. Señoras y señores, yo no tengo nada más que decir. Les doy la bienvenida. Esta es vuestra casa, puesto que, puedo decirlo, puesto que el gobierno de Cataluña la ha hecho casa nuestra. Nos sentimos en ella, señor director, por la acogida que nos prestáis. Y lo que os deseo es que os sintáis a gusto y que os contagiéis de este entusiasmo que tenemos muchos. Creo que cada día somos más en la defensa de los derechos humanos, en el conocimiento de la justicia penal internacional, en la divulgación de qué consiste la Corte Penal Internacional, de la que en algún momento os hablaremos, que no será hoy. Esto me parece que es un acto solemne y que merece que lo adornéis con vuestra presencia y que participéis. Sed portavoces, seguid difundiendo la justicia penal internacional, seguid defendiendo enconadamente la defensa de los derechos humanos. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyor Luis del Castillo. Per mi és un honor ser avui aquí amb aquesta setena jornada i, per tant, els agraeixo que m'hagin invitat a fer aquesta inauguració i la veritat és que m'hi trobo molt bé. Avui ens trobem en una situació, no sé si ho recorden els companys del Castillo i el company Rusca, diferent de fa uns dies. Fa uns dies ens vam trobar a la sala de columnes del Col·legi d'Advocats celebrant un aniversari, l'aniversari d'aquest advocat destacat, penalista, no? I va ser un aniversari que, a més d'aniversari, va ser un homenatge. Un homenatge, doncs, a una persona que s'ho mereixia. Degà emèrit, gran penalista, president del Col·legi Internacional d'Advocats Penalistes, però realment era
si ho recordem, un aniversari d'homenatge, però també d'una certa alegria, acompanyat de la seva família. Avui estem en un altre tipus d'aniversari, és un aniversari més luctuós. Un aniversari, com deia el degà del Col·legi d'Advocats de Barcelona, que no produeix alegria, però no per això no deixa de ser aniversari i és necessari que realment es celebrin jornades com aquestes. Els conceptes que recull el títol de les jornades són paraules de gran transcendència i això lliga amb l'esperit amb el que jo procuro d'alguna manera afrontar, atensar-me als reptes de la responsabilitat que en principi tinc encomanada com a conseller de Justícia. Quan vaig entrar a dirigir el Departament de Justícia se'm plantejaven dues opcions. O bé conformar-nos en millorar l'eficiència i l'eficàcia de la gestió, possibilitat número 1, o fixar-nos i anar més enllà d'aquestes eines fonamentals en la majúscula de la paraula justícia. I això era possible si posàvem en el centre de la nostra preocupació no tant els indicadors de bona gestió, que també, evidentment, no tan sols els ajustaments que requereixen les circumstàncies socioeconòmiques, que també, sinó posar en el centre, sobretot, la persona, el seu benestar i la justícia que tota persona mereix rebre. Justícia com a servei públic, però també com a concepte general. Justícia social, solidaritat, cooperació, diàleg, dignitat humana i progrés i oportunitats. Avui ens trobem en una jornada sobre dret penal universal i internacional, que és la branca del dret que defineix els crims internacionals, principalment el genocidi, els crims de guerra, els crims contra la humanitat, els crims d'agressió, i que regula el funcionament dels tribunals competents i les sancions que corresponguin. Vostès saben que el dret internacional clàssic era essencialment un dret interestatal. No considerava la persona com a subjecte del dret internacional. Però amb el dret penal internacional, la responsabilitat individual és independent de la responsabilitat internacional de l'Estat. Posar, doncs, el protagonisme en la persona, en els seus drets i en els seus deures. És a dir, una justícia com a bé universal i bàsic. De vegades, fins i tot, a través de tribunals creats ad hoc, com el que nosaltres coneixem, de Tribunal Penal Internacional per a Ruanda. Per tant, justícia internacional que s'adapta a cada necessitat per arribar a l'essència de cada cas, vencent les limitacions de les normatives de cadascun dels estats. Cal, per tant, que la justícia penal internacional, així com la nacional, respectin principis d'abast penal, com ara la legalitat penal, la prescriptibilitat, la presumpció d'innocència, la protecció dels drets humans i altres garanties substantives i processals. Per això cal evitar la que alguns denuncien com a compartimentació del dret humanitari, del dret penal i del dret processal penal, que no està resolta de forma encara satisfactòria ni pels tribunals ad hoc, ni tan sols pel Tractat de Roma del 1998. Després tenim grans ponents, grans moderadors, a tot cas corroboraran o no corroboraran el que acabo de dir. Però no podem fer que la justícia penal internacional sigui o sembli una justícia de vencedors contra vençuts. No podem fer que la justícia penal internacional sigui o sembli una justícia de vencedors contra vençuts. Sobre un mar de tensions culturals i lluites incontrolades, les banderes són múltiples i múltiples la instrumentalització de la justícia penal per carregar de raons les faccions contraposades. Les víctimes són víctimes de crims internacionalment reconeguts i els agressors es presenten de vegades com a víctimes de la incomprensió judicial internacional. Una situació que, vostès ho saben, provoca més rancúnia i odi entre les poblacions en lluita
y que muestra las difíciles relaciones entre política y derecho. De las ponencias que hoy se presentarán, esperemos obtener la información necesaria para poder prendre consciencia y avanzar en la análisis de la justicia penal internacional. Si bien de reconèixer que han estat molts els casos de genocidis, violacions i tortures que han comès sers humans contra sers humans al llarg d'aquests darrers anys, esperem que la implementació d'efectius controls penals internacionals, amb aquesta implementació, aquestes atrocitats no es tornin a repetir mai més, o si més no, que es pugui instrumentar una veritable eina de control i repressió eficaç del delicte, pero alhora también preventiva. A España, el artículo 23 de la Ley Orgánica del Poder Judicial, supongo que después incidirán más, prevé el principio de justicia penal universal, que breument el que significa es poder perseguir qualsevol d'aquests tipus de delictes amb independència del lloc on s'haguessin comès, amb independència de les víctimes produïdes i respectant sempre la normativa internacional que postula i recull aquest principi. I això té una evident explicació, ratificada per les resolucions del Tribunal Penal Internacional de la Iugoslàvia i de Ruanda. I és que cap fet que pugui ser qualificat com a genocidi, com a crim contra la humanitat o com a tortura, quedi impuni. S'estableix l'obligació, no la facultat, l'obligació, no la facultat, d'imposar aquesta persecució. Ara bé, el fet és que amb la Llei Orgànica 1/2014, de 13 de març, de modificació de la Llei Orgànica 686 d'1 de juliol del Poder Judicial, relativa a la justícia universal, aquesta s'ha vist, malauradament, torno a dir, malauradament, minvada i limitada. Tanmateix, des del Departament de Justícia va mostrar clarament en la seva fase de tramitació de la norma la nostra total disconformitat i el nostre total rebuig. I he de dir, avui que tinc el degà del Col·legi d'Advocats de Barcelona, que tant el Col·legi d'Advocats com la resta de col·legis d'advocats catalans van estar d'acord amb aquesta postura del Departament de Justícia, del govern català, respecte a la modificació que es va produir. El principi de justícia universal es basa en la protecció d'un valor suprem, el de la justícia, amb independència del bé jurídic, sigui una lesió nacional o sigui internacional. Si bé en la línia de la proposició de la Llei Orgànica es considerava oportú i necessari que l'extraterritorialitat de la justícia dels estats estigués ben definida i sotmès a límits, això no pot suposar, de cap manera, no hauria de poder suposar, de cap manera, impunitat. En concret, des del Departament de Justícia, des del Govern, torno a dir, també des dels col·legis d'advocats catalans, molt expressament des del de Barcelona, van mostrar la nostra disconformitat que delictes, com ara el genocidi o la tortura, no tinguessin el mateix nivell de protecció que altres delictes com el de terrorisme. Entre d'altres aspectes, cal destacar també que estem en contra de la supressió del supòsit de mutilació genital femenina entre les infraccions comeses fora del territori espanyol que no poden ser perseguits pels jutges de l'Audiència Nacional. La norma vigent en l'actualitat esmenta expressament com ara perseguibles els delictes relatius a la mutilació genital femenina sempre que els responsables es trobin a Espanya, i la proposició de Llei Orgànica la suprimeix. Alhora s'observa en la norma que en moltes ocasions l'assistència de víctimes espanyoles no és suficient per atorgar la competència a la jurisdicció espanyola. I fins i tot, en el cas que sí ho seria, s'afegeix com a requisit addicional que la persona a la qual s'imputi la comissió del fet delictiu es trobi a Espanya. Es tracta, en definitiva, d'una llei orgànica minuciosa i detallista, en excés, en la qual es corre el risc de reduir la justícia universal a un nivell de mínims amb el qual no hi estem d'acord, amb el qual no hi podem estar d'acord. Acabo.
Los derechos humanos se definen generalmente como aquellas libertades, aquellas facultades, instituciones o reivindicaciones básicas que corresponden a toda persona pel simple fet de la seva condició humana, per tal de garantir-li una vida digna. Aquests drets es posseixen independentment de quina sigui la situació legal o jurídica del país o regió en la qual s'habita. Amb independència si estan a Catalunya o si estan a Ruanda, amb independència de si és un individu que viu legalment en un país, amb independència si és una persona que no té tots els papers en regla quan està en un país. Insisteixo, es posseixen independentment de les legalitats vigents de cada país o regió. I això va des del dret a la vida fins al dret a la integritat física, passant pel dret a l'autodeterminació o al dret a la no discriminació per raons de raça o de procedència. Com els deia abans, no creiem que hi hagi bon servei públic sense una noció del valor al qual es serveix. I en el nostre cas, no hi ha millora que promoguem que no persegueixi més enllà de l'eficàcia i l'eficiència, que s'ha de buscar, una major justícia social i una garantia al ciutadà que els seus drets són i estan ben protegits. I en un moment com l'actual de transició nacional, política, tecnològica, mundial i nacional, crec que aquest és el millor servei que tots podem oferir, sigui des de l'administració, sigui des de les institucions. Els desitjo, amic i company Lluís del Castillo, molt bona feina i els estenc la mà, com no podria ser d'una altra manera, per a qualsevol col·laboració que necessitin més enllà de la que ja tenim i que vostè ja abans ha relatat. Moltes gràcies a totes i a tots. Estic segur que aquesta jornada serà un èxit, primer, per la professionalitat dels ponents i dels moderadors, però segon, justament pel concepte que busca aquesta setena jornada. Gràcies a totes i a tots.